I'm working towards a goal. Down the road, I would like to do a full marathon. Instead of falling in love with running, I fell in love with this chase. What matters is all those days back where you showed up, even though it was super far away. Way down the line, we'll be ready to run a marathon. Bon dia, lots. Otra vez són les 6:30 del matí. Pues avui és un dia molt especial. Avui faig la meva primera marató. La meva primera marató en la vida. I estic a Barcelona. No sé per què, perquè les primeres vegades que faig pues, aquestes carreres les faig a Barcelona perquè la mitja marató també la vaig fer a Barcelona. Suposo que és perquè tinc molts amics aquí, és la ciutat on vaig estudiar i m'agrada molt venir aquí a visitar-los i tal, i és com un cap de setmana molt guai. Avui hem de córrer 42 quilòmetres. Estic una mica nerviós. He de dir que no estic sent superconscient de lo que he de fer avui. Vull pensar que jo ho estic deixant passar i jo estic seguint el plan i tot ha d'anar bé. El plan avui és anar a la plaça on surt, que surt a plaça Catalunya. Arribarem una hora abans de sortida i després petar-ho. Tinc molt d'amics que me prendran a animar, per tant, això és una godada, la veritat. T'ho he dit. Per tant, això és superguai, la veritat. Veure la gent que t'anima mentre tu corres i estàs sofrint i això és la leche, que estic supercontent. Per tant, res, tio, la feina està feta. Has preparat això de la millor manera que has pogut i que has sabut. I ara, pues, toca córrer. Avui és un regal. A més, crec que fa molt de sol. Així que res, lots, desitjeu-me sort. Anant cap a la sortida, són les 7:30, arribem a les 8, mobilitat, escalfaments i carrera, que sigui el que Déu vulgui. Bueno, ja n'hi ha una vegada, ens hem baixat una parada abans d'on s'han guardat la roba, que està a un puta quilòmetre de la sortida, i bueno, ja estem escalfant, quan tot posat. Així que res, a solventar crisis me cago en Déu. Bueno, lots, ja anem equipats, ja anem de marató, tenim el dorsal, gels, tot preparat, i ara anem al calendir pocat i cap a la sortida al nostre caixó. A tope. Kilómetros.
acabat la bateria de la càmera. Sí, han tingut problemes tècnics. Paraíso de las monedas, tío. ¿Dónde está? Plátano de moneda. Ah. I jo, aquí nena, i tu, Estem intentant trobar en Pep Lluís i va massa ràpid, no el trobam. Va massa ràpid, això no ho pot ser. Vale, hora de carrera. Ho sentim bé, a poc, que encara queda molt. No t'ho dic. Vale, duim 21 quilòmetres i estem cansats. Però bueno, calma i cap endavant. Continuem. Ja veus, quilòmetre 24 i estic sofrint bastant. Queda amb mi menys de la meitat, això sí. Molt de temps d'estar al sol, molt de temps de apretar les dents. Així que res, continuem amb tu. Vale. Xavales, comença el fotut. Fa un bon rato que ho estic passant malament i ara comença el realment fotut. Per tant, cap i cor i va de droga, tio. Estic morint, que flipes, però només queden 35 minuts de marató. S'haurà acabat, tio. Tant de temps pensant en aquest dia d'avui i queda mitja hora. Ja està, així que hem de disfrutar, encara que ho vulgui morir. Vinga, xavales. No ho puc creure. Quina santíssima locura. No puc ni xerrar i no he cridat res. Estic caminant com un zombi. Ara ve tranquil·lament el millor moment de tots. Gràcies. Ahí estamos. Perfecto, muy bien. Increïble. Que content, tio, que content, estic molt content. I sobretot perquè això. Em fotré 10 litres d'aigua ara mateix.
Sensacions. Estic cao, tio. El més difícil que he fet en mi puta vida, tio. Quina puta merda, tio. Oh, Però ja està! però... Ja està! Bueno, doncs fa una mica de vent, no sé si ho escoltareu, però... Bueno, he decidit venir a córrer poc per aquí, ja que és un lloc guapíssim. M'agradaria tenir amb vosaltres una petita reflexió sobre el que va ser aquest cap de setmana, perquè, fora bromes, ja mos trobàvem a 10 dies de la marató i pareix que va ser ahir de lo molt guai que va ser. La marató va ser una prova molt difícil. Estic tan content de com va anar, estic superorgullós de jo mateix. He fet un temps de... Seré per aquí. He fet 3 hores 28, el qual està superbé perquè jo volia baixar a 3 hores 30, però honestament pensava que m'aprovaria molt més a les 3 hores 20 i la veritat no sabia que era tan difícil baixar a 3 hores 30. Bàsicament va ser perquè vaig començar a estar cansat en els quilòmetres 24-25, la veritat, i això és feixuc perquè encara no havia arribat als quilòmetres difícils, que eren a partir dels 30, 33, 34, i ja una vegada arribat en aquell punt, als 35, 36, 37, el meu ritme va començar a pinxar i se va notar bastant, però tot i així estic superorgullós de jo mateix i mira, ho recordaré tota la vida, la meva primera marató. La veritat és que aquest esforç no hauria estat possible sense tota la gent que m'ha envoltat durant tot aquest procés, des dels principis de la meva preparació fins al final. Tota aquesta comprensió de que per jo sortir a córrer era algo prioritari i potser a l'altra gent no li pareixia tan important. Tot aquest espai que m'ho anaven per si no havia tingut un bon entreno o per si havia de córrer molt de temps o el que sigui. Tot això és superimportant i estic superagraït a tothom que m'ha ajudat quan jo tenia dubtes, quan jo tenia mal, quan jo tenia dubtes tècnics, de que si gels, de que si lesions, que si exercicis físics. Tot això és que va ser una ajuda increïble que jo necessitava i no hagués pogut aconseguir el que vaig aconseguir sense aquella ajuda. O sigui que gràcies a tot el món que ha estat de vora jo i especialment també vull agrair a la gent que va estar de vora jo el dia de la marató. La veritat que no puc expressar suficient la meva gratitud, el meu carinyo, la meva estima a tots els que van estar allà, gent que t'acompanyi a tot el recorregut, que s'apategi tota Barcelona per veure'te 2 segons cada vegada que passes. La veritat és que és un esforç molt heavy, tio, i és una patejada increïble de carrers i és que no puc estar més agraït. Crec que me'n tornaré perquè ja comença a fer fosca i fa bastant de vent. Crec que s'ha gravat, així que res, no vaig avançar el vídeo.